Benvinguts i benvingudes a Salut a la Ràdio, l'espai on parlem de temes de salut amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara? Dani Autonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Avui tractarem la fisioteràpia. Per parlar d'aquest tema tenim a la Patricia Ruiz, fisioterapeuta de diferents centres d'atenció primària de les zones del Bages i del Moianès, i que concretament la podem trobar al CAP de Moià tots els dimecres i els divendres. Benvinguda. Abans d'entrar en matèria, Patricia, explica'ns una mica què és el que feu els fisioterapeutes al CAP. Hola, Esther. Gràcies per aquesta oportunitat. Bé, explicaré una miqueta la meva funció com a fisioterapeuta d'atenció primària. A finals d'any del 2022 es va començar aquest nou projecte, que va ser la introducció on es van incorporar alguns dels fisioterapeutes que hi ha ara en els centres d'atenció primària. I llavors va ser que a partir dels mesos de març, abril, ja ens vam acabar de començar a incorporar la resta per cobrir les zones de la Catalunya central. Patricia, i per què la incorporació de fisioterapeutes a l'atenció primària? Bé, segons l'OMS, estima que aproximadament el 15% de la població mundial pateix algun tipus d'afectació de la funcionalitat, dels quals entre el 2 i el 4% presenten dificultats importants en el seu dia a dia. Llavors, a partir de l'any 2020, es va fer una enquesta de salut a la Catalunya, i és aquí on realment es va veure la importància d'actuar. Ja hi havia, i també hi ha, gran prevalença de persones que presenten malalties musculoesquelètics i, sobretot, a nivell de mal d'esquena i artrosis. Això és veritat, Patim molt, mal d'esquena i d'això, sí. Llavors, també, en aquest estudi, aquesta enquesta que es va fer, cal destacar que són més prevalents en dones que en homes i en persones d'edat avançada més que en joves. Llavors, també per aquest motiu, també fem una intervenció en persones en situació de prefragilitat. D'acord. I què és aquesta prefragilitat? Què és una persona? Quin perfil de persona es considera prefràgil? Bé, podem definir la fragilitat o la prefragilitat. Perdona. És que costa, Sí, la prefragilitat. Serien les persones amb certa edat avançada, les quals presenten alguna d'aquestes característiques, com per exemple la pèrdua involuntària de pes corporal, de resistència i de força muscular, trastorns en l'equilibri i la marxa i també una disminució de la mobilitat física. D'acord. I com és la feina que realitzeu vosaltres, els fisioterapeutes? Bé, consisteix principalment en la realització de grups i tallers sobre exercici físic terapèutic i activitat física adequada. I llavors també actuem en menor proporció a la comunitat. Molt bé, i en aquests tallers, què és exactament el que treballeu? Què és el que feu? Mira, doncs són sessions basades en l'educació sanitària, on donem una sèrie de pautes d'exercicis de mobilitat articular, de força i d'estiraments, tot sempre adaptat a les necessitats i a les limitacions de cada persona. I llavors, la funció d'això és que els pacients han de fer-ho i han de realitzar aquests exercicis a casa. Molt bé, molt bé. I si veiem que ens trobem malament, que tenim mal d'esquena o que ens fa mal alguna cosa, podem demanar hora amb tu directament o ens ha de derivar algú? No, realment aquest projecte, els pacients només poden ser derivats principalment pel seu metge de família, però també poden fer-ho altres professionals del CAP, com infermeres, o directament als serveis de traumatologia i als serveis de rehabilitació de centres de referència. D'acord. Llavors se'l citaria a mi, amb una visita presencial, i acabaria de fer una valoració inicial d'aquesta patologia. Patricia, en quins casos es fa aquesta derivació? Segons uns criteris estipulats, ho fa el metge que consideri que aquesta persona es pugui beneficiar d'aquest tipus de rehabilitació. Molt bé. Llavors, també, a part d'aquests tallers, fem atenció una miqueta de forma més individual. Aquí seria quan la persona realment no es pot beneficiar d'aquest grup, i en molts casos seria el cas de barrera idiomàtica o per tema
dificultats amb l'horari de feina. Sí, perquè realment tenim molts nouvinguts que no entenen l'idioma, llavors si el posessin en un grup tampoc no ho entendria. Costaria més perquè també fem part una mica teòrica, clar. per explicar certes coses i costaria. Molt bé. Llavors, finalment, després d'acabar tot això, si es creu convenient, es pot fer una prescripció de recursos i actius comunitaris que puguin ser beneficiosos per millorar aquest funcionament i aquesta dificultat en aquestes persones. Discapacitat, perdó. A qui va dirigit? Avui en dia, realment, les persones que es poden beneficiar d'això serien amb aquests diagnòstics que comentaré ara, que serien persones amb problemes musculoesquelètics, crònics, de baixa complexitat i d'elevada prevalença, com serien les raquiàlgies, que serien les cervicàlgies, les dorsàlgies o les lumbàlgies, els dolors d'espatlla, gonàlgies, que seria a nivell de dolor de genolls, i les coxàlgies, que serien els malucs. I llavors també, com hem dit anteriorment, en persones amb alteracions del funcionament i en situació de prefragilitat o fragilitat. Ens has parlat de la baixa complexitat. Què vol dir? Són les patologies que diríem, entre cometes, no complicades, com les tendinitis, les artrosis, els musculars, o també serien les que consideren no candidates a intervenció quirúrgica. D'acord. I també ens has parlat de la raquiàlgia. Per mi són paraules una mica estranyes, Sí, no? Patrícia, què és? Res, són els dolors que provenen de la columna vertebral. Les cervicals, dorsals o lumbars. Molt bé, molt bé. Aleshores, quan feu aquestes sessions grupals, com les feu? Com són? Doncs depenent de la patologia, són teràpies d'entre 6 i 10 sessions i que les realitzem 1 o 2 cops a la setmana. I on les feu? Doncs mira, aquí a Moià, les sessions les fem a la sala polivalent que ens ha cedit el mateix Consell Comarcal de Moià. Molt bé. Que la gent del poble, sobretot, el coneix com a Cal Carner. Sí. Que jo el primer dia que vaig venir aquí al CAP m'ho van dir, sí, Cal Carner? Dic, no ho sé. Clar, per mi és tot això molt nou. Clar. I quantes persones formen aquests grups? Els grups normalment els formo d'un màxim d'entre 10 i 12 persones, per així poder estar més atents a aquestes persones i si haig de corregir algun exercici, poder-ho fer. I cal portar algun tipus de roba especial o alguna cosa que diguis això és totalment necessari? Jo sempre els hi recomano que vinguin amb roba còmoda, perquè així realment no els limiti per fer qualsevol moviment. Clar, molt bé. Quina és la vostra finalitat en aquestes intervencions grupals, Patrícia? Bé, principalment seria promoure aquests estils de vida saludable en aquesta població que tinguin limitació funcional o que tinguin risc de tenir-la, fomentar la pràctica de l'exercici físic a llarg termini en aquestes persones, amb aquests problemes musculoesquelètics que hem parlat abans i de forma més crònica, i amb aquestes persones també de prefragilitat. D'acord. Donaríem una continuïtat de l'activitat física a través dels recursos que ofereix la comunitat. Revertir o frenar l'evolució de la discapacitat i el deteriorament funcional. Molt bé. I prevenir aquestes complicacions i millorar la qualitat de vida. Una mica és el que busquem, trobar-nos bé i poder millorar una mica la qualitat de vida. Llavors, eduquem els pacients amb aquest dolor persistent, a gestionar una miqueta aquestes alteracions que els ocasiona i perquè puguin prevenir més reaguditzacions. Molt bé. I també un punt important que últimament també estem intentant treballar amb això, almenys des del CAP, seria el reduir el consum farmacològic i les necessitats d'intervencions quirúrgiques també. Clar, és cert. Sí, perquè et fa mal, no sé, em prenc... I potser fent algun exercici o gent que pren molta medicació i medicació molt forta. Pels dolors. I potser això ho podeu arreglar o es pot arreglar fent uns exercicis que ens diguis o... Sí, al final és buscar una miqueta altres alternatives per millorar aquests estats de dolor. Molt bé. Patrícia, actualment, des dels més petits fins als més grans, qui més qui menys patim algun tipus de dolor, o un mal d'esquena, o els braços, les cames, els genolls, allò que deies, no? Abans potser era més un dolor conegut, diguem entre cometes,
Era com un dolor conegut de gent gran. A què és degut que ara des dels més petitons fins als més grans patim? Val. És que esclar. Clar, doncs, a veure, majoritàriament, al final, és degut a que en les últimes dècades portem una vida molt sedentària, val? Menys activa, i també portem un ritme de vida molt dedicat a la feina. Ja. Val? Dediquem poc temps a cuidar-nos, a mirar per nosaltres, a cuidar-nos, com dius tu, vale? A mantenir una rutina. Clar. Al final també d'alguna activitat física, no? Posem també moltes excuses. Això és veritat. És que no tinc temps. La marca de temps, o tinc mandra, o ara no tinc ganes. Has de caminar 30 minuts al dia. I on te'ls trec? Mitja hora no és res. Sí. Realment, sí, posem excuses. Sí. Llavors, al final hauríem de dedicar més temps a fer una activitat física, o un exercici físic, o un esport. Molt bé. Val? Llavors, quan dic activitat física, per diferenciar una miqueta, quan he dit aquests 3 termes, val? Els puc definir, val? Sí. Si et sembla bé. Sí, perfecte, i tant. Sí? Sí. Val. Llavors, quan jo dic activitat física, em refereixo a qualsevol moviment corporal que impliqui un consum energètic. Val? Considerem, o podríem dir que són activitats físiques, les mateixes tasques domèstiques. Molt bé. Fer desplaçaments a peu, com per exemple passejar el gos, anar a l'escola, a la feina, caminar, si es pot. Molt bé, val? sí. Pujar les escales, evitant l'ascensor, que això molts de nosaltres, a vegades m'incloc, que intentem agafar l'ascensor. Clar. Si estem molt cansats. Sí, cert. Fer alguna activitat d'oci, com per exemple, hi ha gent que em diu no, doncs jo cuido un hort, jo estic... Val? I això també està dins de l'activitat física. Sí, perquè al final és qualsevol moviment que englobi un consum. Així no és tan difícil. No, perquè poc o molt aquestes coses les fem. Sí, per això dic que tampoc costa res. Jugar els nens en un parc, no estar tant davant de les teles, de les consoles, mòbils. Al final, el que deies tu de fer unes caminades d'uns 30 minuts al dia, tampoc. Clar. I, per exemple, amb les tasques de casa, ha de ser un temps... És a dir, per exemple, haig d'estar un quart d'hora, no sé, fregant i escombrant, per exemple, no ho sé. No, simplement que siguin... Les que fas habitualment i ja està. Sí, molt bé. Més que res, a veure, evidentment, jo què sé, passar un aspirador, això al final són moviments... Val? I un esforç d'aguantar. Sí, cert. Val? Llavors, cert. És un consum que estem fent-li al cos. Inconscientment. Inconscientment. No ho sabia. Val? O sigui que hem de netejar més? No. Sí, no. Bé, també està bé. Si no anem a caminar 30 minuts al dia, netegem més. Això. Ens anirà bé. Mira, és una altra alternativa que no havia pensat, Ganes no sé si n'hi ha, però... Val? Llavors, quan parlo d'exercici físic, em refereixo a una activitat física com a tal, val? Però que impliqui una planificació d'això, amb una finalitat concreta. Val. Seria, per exemple, millorar, mantenir o prevenir una lumbàlgia, vale? En el qual podem fer una sessió estructurada, per exemple, en 3 fases, que seria un escalfament previ per evitar les lesions, l'activitat en si, val? I una tornada a la calma, que serien estiraments, amb unes bones respiracions finals, per oxigenar els teixits. Clar, això es pot fer a casa, també. També podem fer a casa. Sempre i quan siguis constant. Això mateix. Perquè és això, jo crec que això és el que ens costa més, no? Ho haig de fer, sí, i potser ho fas un dia i després... Sí, o comencem una setmana molt intensa i després ja no tinc ganes. Clar, no tinc temps. No tinc temps. Val? I llavors, quan em refereixo a esport, ens referim ja a aquest exercici físic, però més orientat a la competició. Com la natació, el bàsquet, futbol, pàdel... Val. Aleshores, hem de complir aquests 3, com ho diem, aquests 3 tipus d'exercicis? Els hem de complir tots? O, per exemple, fent, no ho sé, l'activitat física i una mica d'exercici, podríem considerar que estem bé? Sí. Sí? Sí, però hem de ser constants. Ja. Patrícia, tornant una mica al tema dels tallers que fas, com són aquests grups? Estan formats per unes patologies concretes o tothom que li faci mal ve al mateix grup? No, el que fem és, si una persona ve amb mal de genoll, ajunto aquestes 10-12 persones màxim que hem dit que formaven el grup i els ajunto només
per la seva patologia. Molt bé. I fem l'activitat només per genoll, per exemple. Molt bé. I són d'una hora? Sí, són sessions d'una hora. Molt bé. I allà feu els exercicis, expliques ben bé, i llavors ells, a més a casa, han de continuar fent aquests exercicis. Clar, jo els ensenyo, ho fem al lloc, a la sala, i si tenen dubtes, doncs tornem a repetir si fa falta, val? I perquè tinguin aquesta noció d'aquest exercici i que després ho puguin practicar a casa. Sí, perquè a vegades et diuen sí, has de fer aquests exercicis, els fas a casa i els fas malament. Sí, per això és la importància. També molts pacients a vegades al consulta em diuen i no pots donar un paper amb 4 exercicis i tal? Sempre dic el mateix. Val? Al final, un paper sí que et pot explicar o tenir la idea de l'exercici, però al final que el puguis fer bé o no el puguis fer bé, això és molt important. I per això penso que qui vingui a consulta seria important que tinguin o que intenti fer aquesta activitat grupal per això mateix, perquè jo pugui revisar com fa l'exercici, si li haig de corregir perquè ho faci correctament i no es lesioni. Clar, cert, és veritat. Quines patologies són les que ateneu amb més freqüència? Bé, jo en el meu cas podria dir que venen més pacients amb dolors d'esquena i genolls i en menor proporció potser amb tema de malucs, que sí que és veritat que a vegades molesten, però potser són més la zona més lumbar i això, però com a maluc no tinc tants pacients amb maluc, amb dolor de maluc. I què et destaquen els pacients que participen als grups? Quines millores hi noten? Realment, he començat grups de diferents patologies i generalment la majoria millora molt amb la mobilitat en general d'aquesta articulació en concret que treballem. I també llavors em comenten que disminueix inclús la intensitat del dolor. Potser no treure-la del tot, però la intensitat sí que disminueix. Molt bé. I heu detectat també una disminució del consum de medicació gràcies a aquest tractament individual o grupal que feu d'aquests pacients? Bé, jo sempre a l'inici de cada sessió els hi demano com estan, com ha anat la setmana, si han fet els exercicis, si no, val? I en alguna ocasió també els hi he demanat això, de si han reduït aquest consum de qualsevol analgèsic, sigui paracetamol, ibuprofè, els més forts no, perquè això ja és també molt que ho pauta el metge, val? Però sobretot amb aquests, i en algunes persones m'han comentat que o han disminuït, que ho prenen de forma més ocasional, al moment puntual, o inclús alguns que directament em diuen que ja no prenen. Molt bé. I aquests exercicis que els hi fas fer, ja són, diguem-ho així, una mica entre cometes, de per vida? Sempre els han de fer? O arriba un punt que milloren i poden parar? Bueno, al final jo penso que la continuïtat d'almenys tenir un to muscular adequat els hi dona aquesta protecció a nivell de l'articulació en si i al final aquests dolors, jo crec que al final mantenir-se actiu és el més important. Si volen continuar aquests exercicis, evidentment, però també són perquè tinguin una pauta de si tenen algun brot de dolor que diguin, ostres, com eren aquells exercicis? Anem a fer... Però la intenció al final és que vagin fent, si no és aquests exercicis en concret, que llavors s'adaptin o s'incorporin a fer algun exercici físic. Doncs, Patrícia, si et sembla, escoltem una mica de música i amb res tornem. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby, my sugar boo. I'm levitating, the Milky Way, we're renegading, yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm levitating, you, moonlight, you're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm levitating. I believe that you're for me, I feel it in our energy, I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby, nothing's ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes,
levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. My love is like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, bounce my ass off. And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, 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 yeah. My love is like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, dance my ass off. And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, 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 yeah. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. You, moonlight, you're my... Doncs després d'escoltar aquest tema musical, Patrícia, jo és que tinc dubtes. Tinc molts digue'm. dubtes. Ens centrem ara potser una mica en el tema de la feina, del treball. Vale. Hi han feines en les quals has d'agafar pesos Sí. grossos. Aleshores, quina és potser la millor manera d'agafar un pes i que no repercuteixi a les lumbars, per exemple? Vale. Bé, jo sempre ho dic, mal, el que hauríem de fer realment seria ajupir-nos, mal, però flexionant els nostres genolls Sí? i que quan agafem aquest pes, Sí? val, intentar tenir el melic o la part més abdominal forta Sí? i portar-nos el pes el més a prop agafat del cos. És a dir, que el que hauríem de fer és agafar aquest objecte pesant Sí. i si ens el podem apoyar a la panxa, amb la panxa dura, millor que millor. Bueno, si no es pogués apoyar al nostre cos, tenir-lo el més a prop possible. Això Perfecte. Sí. Molt bé, Patrícia. Home, són coses que realment a l'hora d'agafar pesos els agafes com pots, Sí. però si ho podem fer d'una manera que ens estalviï una lesió, doncs Molt millor. i tant. Llavors, també comentar si, per exemple, hem d'agafar pesos, però hem de girar el nostre cos cap a una banda o cap a l'altra, Sí? també intentar posar aquesta panxa el més forta possible o tenir una bona musculatura abdominal val? I manipular aquest pes, vale? D'un però cantó. inclús amb l'ajuda de les cames. Val. Fent com rotacions, com si volguéssim fer un bloc. És que és difícil explicar-ho, Sí, jo t'entenc. És a dir, Vale. no moure només la cintura per no girar, només la cintura, sinó amb els peus. com més ajudar-te inclús amb les cames. Molt bé, Vale? molt bé. Canviem ara de feina i parlem Sí. d'aquestes feines més sedentàries, que Sí. són moltes hores assentat. Com hem de seure? Bé, a veure, al final sempre és quan amb unes bones cadires, si pot ser, evidentment, que tinguem tota l'esquena ben recolzada, val? Sí. Si hem d'estar moltes hores, per exemple, davant d'un ordinador, intentar tenir els braços ben apoyats a la taula o al reposabraços de les cadires, D'acord. val? A nivell de les cames, tothom tenim, o jo almenys també ho reconec, que tinc la tendència a creuar les cames. No ets sola, Patrícia? Vale, I jo, vale. si em veiessis ara mateix, estic amb les cames creuades. Bé, hauríem d'intentar que estiguessin les cames ben rectes, posicionades, val? I si poguéssim posar alguna banqueta, alguna cosa sota els nostres peus per aixecar una mica les nostres cames, millor, perquè al final, depèn de quin tipus de cadira o l'estona que estem assentats, hem d'intentar que la circulació també de la sang, doncs, el fet d'estar assentat també va pressionant. Molt bé, sí que anys enrere havia vist com unes coses de plàstic que eren com inclinades. Sí. No sé si Sí, m'explico. Sí. És això. Però si no tenim aquesta facilitat,
una banqueta petita, si fa falta una caixa Clar. petita de sabates o que sigui, però almenys elevar una miqueta aquests peus. I recomanes aixecar-nos de tant en tant, caminar una mica? Sí. Nosaltres li diem pauses actives, Sí? val? Que seria que quan estem moltes hores assentat, doncs cada 2 horetes o així, aixecar-nos, anar a buscar si fa falta un cafè, el que sigui, val? Inclús doncs, parar Sí. i fer uns petits estiraments, cervicals, una mica del cos, de les cames, per millorar aquesta circulació. Patricia, seguim amb tema de feines. Sí. En el cas de, torno enrere una mica, en el cas d'agafar pesos, quan realment et notes que et fa mal l'esquena, aconselles posar una faixa? Sembla que potser, no ho sé, en la meva experiència, jo em posava una faixa a l'hora d'agafar pesos perquè em donava la sensació de que m'aguantava més i potser no em feia tan mal. Sí. És correcte? No. A veure, explicaré una miqueta també el per què. Sí. Realment, el que comentava una miqueta de tema d'agafar els pesos i això, de tenir aquesta part abdominal més forta, val? Sí. És per això mateix. Val? Si nosaltres treballem aquesta musculatura, val? No fa falta, o no hauria de fer falta aquesta faixa. Per què? Perquè ja li donem aquesta protecció natural. Llavors, hi ha molta gent també que em ve, que treballa potser en residències, fan moltes manipulacions o fan... Sí, amb els avis. Sí. Ara no em sortirà a mi tampoc el nom, és igual, expliquem-ho, que agafen els avis i els posen al llit. Sí, les transferències. Transferències. Que no em sortia ara el nom. Cert. Val? Bueno, fan moltes transferències amb pacients, val? I al final són molts pesos. Val? I em diuen, puc portar la faixa? Dic, quant temps portes aquesta faixa? Dic, que les portes les 8 hores, les 12 hores que treballes? I em diuen sí. Val? Llavors, és un error. Per què? Perquè nosaltres, amb aquesta faixa externa, Sí. el que fem sí que ens dona aquesta sensació de protecció a nivell d'esquena, val? Però el que fem és debilitar aquesta musculatura. Deixem que treballi per si sola i després, quan ens la traiem, és quan tenim aquesta sensació inclús a vegades d'inestabilitat en aquesta zona en concret. Clar. Val? Llavors, qualsevol moviment que després vulguis fer, val? Com que la musculatura no està forta, ens És pot pitjor. crear més dolors. Clar. I amb el tema de genolleres? El mateix. Totalment igual. El mateix. Molta gent, clar, és que em noto el genoll molt més estable, que tal. Dic, sí. Dic, pots portar-ho en un moment en concret, si has de fer alguna manipulació, alguna càrrega, alguna cosa, però en el moment en concret, no portar-la 8 hores, 10 hores, o les que faci falta durant tot el dia. Clar. Sí, és el que Al dius final tu. li traiem aquesta protecció a nivell articular. Clar. Hem de treballar. Ha el d'estar una nostre mica cos. fort. Patricia, se'ns acaba el temps. Tens alguna anècdota, algun cas, alguna cosa que ens vulguis explicar abans d'acabar? Bueno, al final tractem amb molts tipus de persones, més joves, més grans, val? Bueno, mira, hi ha gent, per exemple, he tingut una persona una mica més gran, Sí. vale? Que en un principi no es podia ni tombar a terra per fer els exercicis. Sí. L'havíem d'ajudar. Ella volia fer, tenia aquesta força de voluntat de dir, no, jo vull provar. Jo l'ajudava a baixar al terra, fèiem els exercicis, val? I llavors l'havíem d'ajudar a aixecar-se. Doncs ara portem unes quantes sessions i l'altre dia em diu, mira, i dic, què? I la veig aixecada. M'he aixecat jo sola. Què dius? Sí. Oh, que bé. Ella mateixa, amb aquesta força de voluntat, que al final de fer els exercicis també, no, potser diari no, però dia sí, dia no, ella va fent i està supercontenta perquè es nota molt més àgil, inclús amb menys dolors. Clar, jo imagino que aquells exercicis, a part dels que els fan amb tu, a mesura que van trobant una millora, Sí. imagino que a casa no és allò que et relaxis, és allò de dir, em fa mal, però si faig això em trobo més bé. Per tant, imagino que a casa és aquesta força de voluntat que t'ho fa fer. Sí. Perquè et trobes millora. Evidentment. Al final és com entres en un rol més positiu, Exacte. val?
de dir, hosti, doncs com que estic més bé, Clar. vaig a continuar, I vaig tant. fent. I llavors, bueno, és una manera de... I llavors, inclús anímicament, els veus a l'inici de les sessions també els veus com una mica apagats, com una mica... Bueno, això potser no em servirà, no? O tal, i després veus que dius, mira, doncs jo què sé, o no em podia tocar el cap i ara me'l puc tocar. Clar. Val? Aquesta millora almenys millora de mobilitat, val? Els ajuda i també els ajuda aquests guanys que tenen, els ajuden a tirar una mica més endavant i a ser una mica més persistents. Clar, i més positius. Això mateix. Que bé, molt bé, Patrícia. Doncs, Patrícia, quina conclusió en traiem del que ens has explicat? Bueno, jo crec que al final està comprovat que tenir una bona pràctica d'aquests hàbits i fer unes bones mobilitzacions, exercicis de força per tonificar la musculatura, per tant, tenen una major protecció articular i uns bons estiraments eviten possibles lesions i disminueixen molts dels mals que podem patir en el nostre dia a dia. I abans d'acabar us recordem els horaris i telèfons dels consultoris més propers. Al Cap de Moià l'horari és de 8 del matí a 8 del vespre i el telèfon al 93 820 79 32. Al Cap de Castellterçol l'horari és de 8 del matí a 3 de la tarda i el telèfon 93 866 63 50. Al consultori local de l'Estany l'horari és dimarts d'11 a 1 i divendres de 2:15 a les 2. El telèfon 93 830 30 30. En cas d'urgència vital, truqueu al 112. Per tota la resta de temes de salut, truqueu al 061. I fins aquí el Salut a la Ràdio d'avui. Hem tractat la fisioteràpia amb la Patrícia Ruiz. Qui us ha fet costat, Dani Otonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Ens despedim també de la Patrícia Ruiz, fisioterapeuta de diferents centres d'atenció primària de les zones del Bages i del Moianès i que trobarem al Cap de Moià tots els dimecres i els divendres. Gràcies per venir, Patrícia. Gràcies a vosaltres. Ens retrobem la propera setmana amb més Salut a la Ràdio.